thank you El complex industrial de Dou a Tarragona ha obert les seves portes a més de 800 empleats i familiars en dues tandes de jornades de portes obertes dedicades a l'element que la companyia considera més important, aquell sense el qual no podria marcar la diferència i que tot i així no es troba a la taula periòdica, l'element humà. Els ambaixadors per excel·lència de Dau, els seus empleats, han tingut l'oportunitat de mostrar als seus familiars com és Dau per dins. Han vist les seves plantes, observat les seves àrees de control, tocat els seus productes i descobert la multitud d'aplicacions que en generen. Tal és la seva envergadura, que Dau està present en el 90% dels productes del dia a dia, ja sigui en l'agricultura i els aliments, en els edificis i la construcció, l'electrònica, l'oci, la medicina i la sanitat, els articles per a la llar i la cura personal, la indústria, el gas i el petroli o en el plàstic i el transport. Han estat els mateixos empleats els que han fet de guies als seus familiars en una visita a tot el complex sud, que ha inclòs els centres globals d'excel·lència en investigació i desenvolupament de plàstics i aigua, les plantes d'alta pressió, de poliols i poliglicols i de solució, a més del recorregut pel complex nord, que comprèn les plantes del cràquer i octeno sota la màxima prioritat de la companyia i principi sense el qual no es concep la seva pròpia activitat i que es regeix totes i cada una de les seves accions. La seguretat s'han explicat els diversos sistemes de dau que tenen per a garantir-la i s'han vist de prop tots els productes, processos i solucions que dau aporta a la resolució dels problemes més urgents, com és l'escassetat d'aigua o la falta de menjar, a través de les seves innovacions i tecnologies punteres. Per què resoldre aquests reptes i liderar el canvi cap a una societat que cada cop millor forma part dels objectes de sostenibilitat que la pròpia companyia s'ha marcat per al 2025, fent seu el compromís amb la química sostenible. Aquest missatge ha estat molt unit al de conscienciació sobre els múltiples beneficis del plàstic i la importància del seu correcte reciclatge.